La veritat que molt, molta enyorança de... Dus un record molt bon, he trobat companyes que feia molts anys que no les veia, sobretot també establir una àrea de contacte, no?, en el qual podem ajudar-nos si algun dia tenim necessitat laboral. Bueno, la veritat és que és molt emocionant, no?, estar en el mateix lloc físic, amb els mateixos passadissos i retrobar-te amb molta gent que amb alguns tens contactes, amb altres no. Xarxa de 200.000 persones que han passat per la universitat al llarg dels 50 anys és per nosaltres un valor molt, molt important. L'objectiu de l'UMI és que la Universitat Autònoma de Barcelona no sigui només una fase, una etapa de la vostra vida, sinó que us acompanyi al llarg de tota la vostra vida. Estic molt contenta de la feina que he fet i estic molt contenta d'haver pogut, em sento privilegiada d'haver pogut participar als inicis, al desenvolupament i a la consolidació d'una titulació. Volia donar les gràcies per aquesta manera d'entendre les relacions laborals que ens van ensenyar, que són relacions laborals centrades en les persones, no a totes les facultats. Es dona aquesta perspectiva de les relacions laborals. Sempre he tingut avall, sempre. De fet, vaig tenir l'oportunitat d'anar encarrilant-me perquè estava molt a l'àrea més d'administració de personal i amb temes de contracte, seguretat social i, de fet, a mi em faltava alguna cosa. Vaig canviar a la part de selecció tècnica de perfils d'IT i desenvolupament de persones i, bueno, supercontenta. Encara que sigui una xarxa que està força sòlida, sí que és cert que hauríem de trobar espais més comuns d'interacció entre diferents activitats que poden sorgir en el món de les relacions laborals, quan hi hagi temes de fòrums. El relleu en aquest contacte, no?, han de dir, doncs mira, doncs quedem no sé què o passa'm el telèfon. Jo crec que és bo i, a més, amb el sector que tenim és important aquesta xarxa.